Hola, benvinguts a Vallès. Com ja saben, aquest programa va néixer amb el propòsit de conèixer millor els municipis de la nostra comarca. I per fer-ho, què millor que convidar els seus alcaldes i alcaldesses. Avui és el torn d'una vila amb la qual Terrassa sempre hi ha tingut molts lligams, Vacarisses. Avui no ens pot acompanyar el seu alcalde, el senyor Boada, però en canvi comptem amb la presència del seu primer tinent d'alcalde, senyor Josep Maria Gibert. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. El senyor Gibert pertany a Unió Independent per Vacarisses. Si els sembla, anem a conèixer una mica més a prop aquesta vila. El poble de Vacarisses es troba en una zona geogràficament privilegiada i envejable, just entre el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i el de Montserrat. Per això, una quinzena d'urbanitzacions envolten el seu casc urbà. Les més poblades, les de Can Serra, Torreblanca i el Ventallol, que sumen el 60% de la població. Només 15 de cada 100 habitants de Vacarisses viuen al nucli urbà. El poble limita amb Terrassa, Viladecavalls i Rellinars, i amb el Bages per Mura, Castellbell, el Vilar i Monistrol de Montserrat, i amb el Baix Llobregat per Esparreguera i Olesa. Vacarisses és el cinquè municipi amb menys població del Vallès Occidental, però el cinquè més gran en extensió. Avui té vora 6.000 habitants, repartits en poc més de 40 km quadrats. La demografia de Vacarisses ha experimentat un creixement exponencial en els últims anys. A l'època dels Jocs Olímpics, la població no arribava als 1.000 habitants. En els 10 anys següents es va multiplicar per 3 i en aquests 20 s'ha multiplicat per 6. Tradicionalment ha estat considerat un poble d'estiuets i caps de setmana. Tot i estar en un entorn natural, l'agricultura és avui testimonial a Vacarisses, que basa la seva activitat en la indústria i els serveis. L'activitat industrial del poble, amb una cinquantena d'empreses, es concentra al polígon de Can Torrella. L'edifici patrimonial més emblemàtic de Vacarisses és el castell. Data del segle XII, però s'hi han anat fent modificacions fins al segle XVIII. Avui és un equipament cultural que acull la biblioteca, tot i que al llarg dels temps ha fet de presó, celler i fins i tot d'escola. També és notable la Torrota, una torre de planta circular de la mateixa època que servia de punt de vigilància. Vacarisses és l'únic municipi de la comarca governat per dos partits independents, la Unió Independent de Vacarisses amb 6 regidors i Veïns per Vacarisses amb 2. Completen el consistori els dos regidors del PSC i amb un cadascun, Convergència i Unió, el PP i Esquerra. Salvador Boada i Guàrdia, de la Unió Independent de Vacarisses, torna a ser l'alcalde del municipi en aquest mandat després de 4 anys de batlle socialista. Boada ja ho havia estat en una etapa anterior, de 1991 al 2007. Senyor Gibert, com veiem en aquest petit reportatge, el creixement demogràfic que ha experimentat en aquests darrers anys Vacarisses ha estat molt notable. Actualment, la proporció entre residents i persones que hi estiuegen o que hi van a passar els caps de setmana, més o menys, quina és? Com ha anat canviant aquest perfil? Bé, Vacarisses, als anys 70-80, bàsicament la població era d'estiueig. Érem a la ratlla d'uns 400-500 habitants, als anys 70. I ara, actualment, doncs, la població que tenim, que som uns 6.300 habitants, són de gent que ha vingut a viure tot l'any. Ja no és la segona residència, i el percentatge que podríem dir que tenim, doncs, serien 6.300 sobre uns 10.000 a l'estiu, que seria més o menys l'increment de gent que ve a passar, doncs, les temporades d'estiu, però que cada vegada ha anat a menys. És a dir, cada vegada, doncs, la gent que ha volgut venir a viure al nostre municipi ha estat, doncs, per viure-hi, doncs, tot l'any i per gaudir també, doncs, dels serveis que s'han anat creant els darrers anys, evidentment. El visitant pot tenir fàcilment la sensació que Vacarisses està situat en un lloc privilegiat, en un entorn magnífic, però que també és un municipi una mica desendreçat urbanísticament, amb xalets que no tenen coherència estètica a vegades, moltes urbanitzacions, xalets que estan al costat de naus industrials. És difícil ordenar, endreçar tota aquesta herència urbanística? Està clar que l'herència urbanística, com dius, és complexa, Vacarisses. Tenim, doncs, 18 urbanitzacions. Clar, és una herència que ens ve de l'època franquista, que, doncs, aquelles èpoques es construïa de qualsevol manera i a qualsevol lloc. I sí que és cert que molts dels llocs on ara hi ha vivendes amb urbanitzacions que ja estan, doncs, legalitzades, això comporta una sèrie, doncs, de problemàtiques a la gent que viu en aquestes urbanitzacions, no? Problemàtiques, doncs, de transport, problemàtiques d'allunyament dels centres escolars, bueno, d'obres d'urbanització que encara, doncs, malauradament, en tot cas ja en parlarem, encara no estan acabades.
Ara, nosaltres, els anys que hem estat i que estem portant doncs, l'Ajuntament, hem vetllat molt pel tema d'ordenació del nostre territori, també, no? Hem volgut doncs, ordenar-lo dintre les nostres possibilitats, ho hem fet, però, evidentment, no ens hem d'enganyar, moltes de les vivendes que es van construir els anys 70 i 80 i eren fetes. El que s'ha fet doncs, és intentar reordenar a partir d'aleshores aquestes urbanitzacions, fer-les amb el millor criteri urbanístic. Vostè ara parlava de 18 urbanitzacions. Aquesta dispersió del poblament encareix molt la prestació de serveis? Ho complica tot molt? Sí. Tenim 18 urbanitzacions i, a més, són uns 300 quilòmetres de carrers. Perquè tingueu un exemple. Per exemple, el camió de les escombraries té que fer 300 quilòmetres, gairebé cada dia, per recollir els residus que fan els nostres veïns. Això, evidentment, fa augmentar els costos de la recollida de les escombraries d'una manera molt notable. Per exemple, en temes d'aigua, igual. És a dir, tenim entre 4 i 5 companyies de gestió d'aigua, però una de les parts més importants també la gestionem des de l'Ajuntament. I això, doncs, l'estat tan dispersat, evidentment, ens comporta unes despeses que moltes vegades costen de fer entendre amb els nostres vilatans, amb els nostres veïns, no? El fet de que els seus impostos doncs, han d'ajudar a poder doncs, mantenir aquesta infraestructura d'aquests serveis, que moltes vegades potser no es valoren, no? Però això tan senzill que deia com la recollida de les escombraries, que no és porta a porta, és amb contenidor, però que, esclar, 300 quilòmetres cada dia de carrers, gairebé cada dia, sí, sí. Doncs això, imagineu-vos el cost que suposa per l'Ajuntament, no? Els enllumenats, tres quarts del mateix, també, no? L'enllumenat públic, doncs també l'estat en dispersat, doncs hi ha molts enllumenats i això també incrementa molt la despesa municipal. Hi ha veïns i partits de l'oposició que es queixen que en determinades urbanitzacions encara no hi ha tots els carrers asfaltats, encara hi falta clavegram. Estem en vies d'anar resolent aquestes qüestions o encara el calendari serà força extens, diguem? Aviam, de fet, en els darrers anys s'han anat urbanitzant les urbanitzacions, algunes d'elles les més grans, com pot ser doncs, Can Serra, com pot ser Torre Blanca 1 i Torre Blanca 2, però encara ens en queden. Ens queda doncs, una urbanització que és el Ventallol i es queda també una urbanització que es diu La Coma, que està molt propera al nucli. La de La Coma, concretament, tenim previst enguany, aquest any, ja doncs, començar les obres d'urbanització, però que, a diferència de les altres que havíem estat fent, només farem el que és el clavegram i l'aigua. La resta no es farà. Per què? És per un tema de costos. La situació econòmica de les famílies, dels nostres veïns, doncs, no és del tot bona, que tots voldríem. No se'ls pot demanar un esforç. No se'ls pot demanar un esforç tan gran com per fer una urbanització total, urbanitzar-ho tot el servei, sinó que farem això. De fet, fa molt poc que ja hem tingut reunions amb els veïns de La Coma i es començaran, si tot va bé sobre l'estiu, aquestes obres que consideren amb el clavegram i amb l'aigua, el pas de l'aigua. També s'hi farà una capeta d'asfalt per damunt dels carrers, és a dir, que la pols, en principi, també es traurà. Després ens quedarà l'urbanització del Ventallol, que és una de les que queden més llunyanes també de lo que seria el nucli, i que aquí sí que és, diríem, la que és més complicada d'executar a nivell tècnic. I també, bueno, doncs, perquè doncs, allà també tenim gent, persones, doncs, que també estan molt afectats per la crisi i que bueno, entenem que també ens costarà molt a l'hora de tirar aquesta zona endavant. Perquè no oblidem que les obres aquestes es fan amb contribucions especials. És a dir, que una part, la part més important la paguen els propietaris de les vivendes i l'Ajuntament hi paga un 10%. Per norma habitual és un 10%. En principi, el procediment volem que sigui el mateix que l'urbanització de La Coma. És a dir, començaríem fent el clavegram i l'aigua. Per què? El primer que ens convé és poder treure doncs, la problemàtica de les aigües fecals. Que en el Ventallol i a La Coma també doncs, tenim aquestes problemàtiques, que moltes vegades doncs, els veïns es veuen incapaços de poder solucionar
el tema de les oques fecals, que moltes vegades no se'n poden ni fer càrrec. No? Mm. És una urgència. Entenem que des de l'Ajuntament hem de prevaldre aquesta primera necessitat i un cop tinguem executades aquestes dues urbanitzacions amb aquest sistema que us acabo d'explicar, pràcticament tindrem endreçat a nivell urbanístic, a nivell de carrers i d'urbanització. Sí que és cert que ens quedaran algunes urbanitzacions molt petites, com per exemple Pau Gran, el Fresno, que aquestes pràcticament són tan menudes que ja només queda pendent el tema del clavegueram. Però que ho anirem fent també amb etapes. No és tan urgent. L'urgència la tenim més amb aquestes dues. La resta, com ja he dit, estan urbanitzades i s'han anat fent els darrers anys. És a dir, nosaltres amb les diferents legislatures vam fer una de les més grans, que va ser Can Serra, i l'anterior equip de govern, que era format pel tripartit, van fer les obres de Torreblanca 2, que de fet s'han acabat fa ben poc. Molt bé. Parlem de qüestions territorials, que sempre són interessants. Continuem doncs, en aquesta línia. No sé si els de Vacarisses us fa massa il·lusió o no, però sempre surt associat el nom de Vacarisses amb l'abocador de Coll Cardús. Suposo que amb la perspectiva que dona el temps es pot valorar l'impacte que ha tingut aquest abocador a Vacarisses. Suposo que hi ha molts elements a analitzar, a punt de vista econòmic, ambiental, de molèsties als veïns. Amb aquesta perspectiva que dona el temps, com resumiria vostè l'impacte que ha tingut Coll Cardús? És clar que l'impacte que hem tingut amb l'abocador de Coll Cardús, que doncs, fa moltíssims anys que el tenim, ha estat un impacte, diria, bàsicament per la població d'unes molèsties. És a dir, el fet de tenir un abocador en el municipi de Vacarisses doncs, ha comportat molèsties d'olors, de males olors, i de patiment doncs, per les, bàsicament també aquelles urbanitzacions que estan més properes a el que és l'abocador, no? Com poden ser Torre Blanca, Dos i Carena Llarga, però també a la resta, també doncs, a moltes veïns del nucli o de Torre Blanca 1. També, doncs, depèn de com bufa el vent. Exacte, no? també n'han estat, sí. Estat patint doncs, això. Ara bé, per altra banda, no ens n'hem d'amagar, és a dir, hi ha hagut la part totalment negativa de molèsties, com acabo de dir, però doncs, també ha generat uns ingressos que durant aquests darrers anys han servit doncs, per fer infraestructures necessàries, serveis com poden ser doncs, escoles bressol, en tenim dues, doncs, com per fer un dispensari nou, per fer doncs, habilitar la fàbrica, que és el centre doncs, on hi ha entitats, on tenim doncs, una sala polivalent, per fer un poliesportiu, per adessentar, doncs, per fer inclús el castell, la biblioteca. Sense l'abocador tot això hauria estat més difícil. Home, molt més difícil que hagués estat. Tot i que hem de reconèixer que també els anys que hem estat al govern nosaltres hem viscut uns anys de bonança econòmica que ens ha permès fer coses, millorar el municipi. Ara, és indiscutible que els ingressos de l'abocador doncs, han ajudat a permetre tenir tot això. Què han ajudat més, també, com a part positiva? Doncs, evidentment, a no tocar la pressió fiscal doncs, dels nostres veïns. És a dir, hem pogut mantenir el tema d'impostos i el tema de taxes doncs, d'una manera molt més congelada i això, doncs, bueno, diríem que ha estat una part més positiva. Evidentment, l'abocador és d'aquelles coses que sempre que sents a parlar de Vacarisses surt a l'abocador. No? I el sinònim d'abocador és un sinònim d'una cosa doncs, que molesta i que provoca... I és així, han sortit a Vacarisses, com és normal, han sortit plataformes, ara en tenim una, que és una plataforma contra l'abocador, que doncs, lògicament lluiten perquè aquesta instal·lació doncs, arribi a tancar-se. Penso aquesta inquietud. I quin serà el futur de l'abocador? Bé, el futur de l'abocador, de fet, està molt, molt clarificat. Una mica la intenció de tancament és sobre l'any 2015, és a dir, l'any que ve. Dintre de l'any que ve està previst que es clausuri ja definitivament el dipòsit de Coll Cardús. És important saber que ara, amb el dipòsit de Coll Cardús, si estan encara abocant residus del CTR, de l'ecoparc. Sabeu que a Vacarisses també tenim l'ecoparc. Llavors, en surt un residu que són les bales,
que és, diguéssim, el residu que no s'aprofita, que no es pot reciclar, i que s'està portant ara, bueno, ja fa un parell d'anys, en l'abocador de Coll Cardús de Vacarisses. Això, evidentment, la capacitat d'aquest abocador ja arriba al seu fi, i, bueno, de fet, tota la població espera que aquest fi doncs sigui ja definitiu, sí, no? A l'any doncs, 2015. Heu contribuït molt ja al benestar de la comarca, diguem. Sí, potser ja... sí. Jo penso que Vacarisses ja hem contribuït amb una part molt important de la comarca, perquè, de fet, l'abocador de Coll Cardús de Vacarisses ha estat abocant-hi la majoria de municipis de la comarca del Vallès Occidental. No? Per tant, home, hem sigut generosos durant molts anys, però tot arriba al seu fi, que també entenem que ha costat arribar a aquest fi. Doncs hi ha hagut diferents ampliacions, diferents episodis, però que al final jo penso que sí que ja se li veu el final. El final. De fet, hi ha hagut també en el Parlament, ja hi ha hagut doncs, una... Ja s'ha pronunciat al respecte, no? S'ha pronunciat al respecte a tots els partits del Parlament, dient que el 2015 es clausurarà. Parlem de coses més creatives. Vacarisses crida molt l'atenció per la seva activitat cultural, pel seu dinamisme. És una vila, un poble, com a vosaltres us agrada dir encara, relativament petit, però en canvi l'índex d'activitats que hi ha és realment encomiable. A què ho atribueix això? És un tarannà propi dels vacarissencs o com és que s'ha produït aquesta dinàmica tan positiva? Aviam, pel que fa a entitats culturals i de tot tipus, la veritat és que amb els darrers anys Vacarisses ha crescut molt a nivell d'entitats. De cultura mateix, doncs, tenim entitats com Cultura i Lleure, que porta doncs, un fotimer d'anys, molts anys, fent activitats, fent un servei en el poble. Tenim els gegants, tenim grallers, tenim... bueno, moltes entitats. Penso que si us contéssim totes, gairebé un centenar. El per què de tantes entitats? Bueno, jo m'imagino que això doncs, és una mica el què del poble. No? És un poble doncs, que... ha vingut també molta gent de fora i gent il·lusionada amb endegar projectes nous, i la veritat és que de cara a l'Ajuntament això també ens ha enriquit molt, el fet de que vinguin, neixin entitats noves, que promoguin la cultura, i doncs això doncs, per un municipi, per un Ajuntament, ens va molt bé. Jo sempre dic que les entitats culturals en aquests moments, culturals i tot tipus, ajuden a fer la feina, l'activitat que requereix, que hauria de fer moltes vegades, doncs el propi Ajuntament o la pròpia regidoria, doncs aquestes entitats en aquests moments ens estan donant un gran cop de mà a fer tot això, no? A donar doncs, aquesta festa, doncs, quan es fa una trobada de gegants o quan es feia, doncs, que també s'ha fet molts anys, una trobada de puntaires que han organitzat doncs, molts anys a Cultura i Lleure. És a dir, tot això dona nom, dona importància al municipi. I en aquest sentit, Vacarisses, bueno, el que hem de dir des de l'Ajuntament és donar un agraïment molt gran a totes aquestes entitats que ens estan fent això, ens estan ajudant, col·laborant i moltes vegades doncs, prestant serveis culturals i de tot tipus que potser amb els pressupostos que avui dia tenim als ajuntaments doncs no podem arribar. Els ajuntaments, com a administració més propera al ciutadà, sovint tenen vocació de fer moltes coses, d'atendre moltes necessitats. Moltes vegades, i més actualment, no tenen el pressupost necessari per arribar a tot arreu, però és que sembla que aviat potser tampoc tindran les competències. I amb això li vull traslladar una pregunta a propòsit d'aquesta nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que ha impulsat el govern del Partit Popular i que posa en risc, diguem, l'estatu quo de les coses com estaven fins ara, sobretot a nivell competencial per part dels ajuntaments. Com ho valora vostè des de Vacarisses? Mireu, nosaltres des de l'Ajuntament de Vacarisses, doncs, la valoració que en fem és molt negativa. Els ajuntaments, i el de Vacarisses, evidentment, també, som els ens més propers. Doncs és una administració més propera a les persones, i aquesta llei precisament el que fa és precisament tot el contrari. El que fa doncs, és allunyar-la de la proximitat aquesta, i la intenció és treure les competències que durant molts i molts anys, de fet des de l'època de la democràcia, quan van entrar els ajuntaments democràtics, s'han anat adquirint i hem anat tenint per millora doncs, dels serveis que hem de prestar als nostres veïns. Aquesta llei el que fa és que això pràcticament se ho carrega. I pensem que això és un error gravíssim. Gravíssim perquè
entenem que aquesta proximitat, el fet de que et vingui el veí a dir-te doncs tinc un problema, doncs, com ara amb la crisi de serveis socials que et venen a la porta i doncs tu els pots atendre amb una cura, amb aquesta llei tot això entenem que desapareixerà. Què passa? Que aquests ajuntaments que econòmicament no puguin demostrar que estan ben sanejats, que tenen un equilibri pressupostari, no poden prestar serveis ni els de serveis socials, ni el tema d'escoles bressol, que com sabeu també és una cosa que estem portant als ajuntaments des de fa molts anys, escoles de música i molts d'altres serveis que fins ara estem prestant i que entenem que és el sí o sí dels ajuntaments. Estem per això. De fet, ara, la setmana que ve, tenim previst d'aprovar una moció en la que la Federació de Municipis ens ha demanat a tots els ajuntaments de tot Catalunya per rebutjar aquesta llei i per presentar un recurs al Tribunal Constitucional per demostrar doncs, la nostra disconformitat en el món local d'aquesta barbàrie. Entenem que això és una barbàrie i que nosaltres des del nostre ajuntament evidentment recolzarem i que estarem doncs, perquè això el govern faci enrere en aquesta posició d'aquesta llei. Tot sovint es diu la millor prestació social que hi ha és que la gent tingui feina. En aquest sentit li pregunto com està el tema de l'atur actualment a Vacarisses i com s'està ajudant des de l'Ajuntament aquelles persones que ho estan passant pitjor enmig d'aquesta crisi que sembla que no s'acaba mai. Bé, els temes d'atur a Vacarisses actualment tenim unes 530 persones, més o menys, li dic molt per sobre. Sense feina, malauradament, i evidentment doncs, la nostra feina des de l'Ajuntament és donar oportunitats, és a dir, el que hem fet és la creació de plans d'ocupació en el que doncs, ja vam estar l'any passat fent a diversos i aquest any també hem dedicat encara més pressupost, uns 110.000 euros dedicats a plans d'ocupació per dinamitzar una mica doncs, el mercat laboral d'aquestes persones que malauradament s'han quedat sense feina. També volem fer un projecte d'incentivar aquelles empreses del nostre polígon industrial que contractin a persones de la borsa de treball, no? Doncs perquè, i també se'ls donarà una ajuda econòmica a l'empresari que ens contracti, per una persona que ens contracti de la nostra borsa de treball. Jo diria que aquest és un dels grans eixos de la nostra política d'aquesta legislatura. És a dir, els ajuntaments estem abocats en una gran crisi, i la nostra societat també, i la nostra política serà aquesta, ajudar al màxim amb la creació, com he dit, d'aquests plans d'ocupació, que bueno, els farem, i els estem fent i continuarem fent-los fins que acabi aquest any. I com dic, amb una aposta important de pressupost també, com no pot ser d'una altra manera. Molt bé, doncs senyor Josep Maria Gibert, no tenim temps per més. Primer tinent d'alcalde de Vacarisses, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i explicar-nos una mica l'actualitat de la seva població, que d'altra banda des de Canal Terrassa seguirem sempre amb molta atenció, com és la nostra vocació. Moltes gràcies a vosaltres per l'atenció que ha tingut. Gràcies a vostès per la seva atenció també.